La selecció catalana de raquetbol va participar als Campionats d'Europa a la ciutat italiana de Bèrgamo els dies 15 al 20 de juliol d'aquest any 2013. Tant en categoria masculina com en la femenina, els nostres representants es van endur la medalla de bronze. Els dominadors en ambdues categories van ser els representants d'Irlanda, mentre que Alemanya va aconseguir la plata tant en homes com en dones. Recordem que Catalunya havia sigut campiona d'Europa l'any 2009 a París, en ambdues categories. La selecció catalana d'enguany la formaven Ignasi Herms de l'Esquaix Igualada i Dani Pasqual del Club Natació Sant Andreu en categoria masculina, i Anna Ventura de l'Esportiu Rocafort i Maria Pajares del Malibú Esportiu en dones. Cal destacar les victòries de Dani Pasqual i Ignasi Herms tant en individuals com en dobles davant els francesos Sam Saab i Maxime Bizot respectivament. Els catalans van repetir triomf per 3-0 davant els italians, Ignasi Herms davant Piero Landa i Dani Pasqual davant Benedito Zonca. En la lluita per les medalles, els alemanys Oliver Bertels i Arne Schmidt es van imposar als nostres, tant els individuals com els dobles. L'equip d'Irlanda, a la postre campió, també va superar els catalans per 3-0. Mark Murphy i Ryan Breen no van donar cap opció a Ignasi Herms i Dani Pasqual respectivament. En categoria femenina, Irlanda, amb la campiona d'Europa Aisling Hicking com Kate Ryan, es van imposar clarament a les nostres. Més difícil ho van tenir les alemanes Andrea Gordon i Claudia Krieger, davant Anna Ventura i Maria Pajares, tot i que al final les nostres es quedarien amb el bronze. Els Campionats del món de l'any 2014 a Toronto són el proper objectiu de la selecció catalana. A nivell català cal destacar que els dies 6 i 7 de desembre es celebrarà a les instal·lacions del Club Natació Barcelona els Campionats de Catalunya, tant en categoria masculina com en femenina. També cal dir que els dies 24 i 25 de maig es celebrarà el Catalunya Open a Barcelona, prova puntuable pel circuit europeu de raquetbol. La selecció catalana és membre de ple dret tant en la European Racquetball Federation com en la World Racquetball Federation, i això ens permet participar tant en els campionats d'Europa com en els campionats del món, que com recordem es celebraran del 14 al 21 de juny del proper any 2014 a Toronto, Canadà. La selecció, com recordàvem abans, ja va ser campiona d'Europa l'any 2009 a França, tant en categoria masculina com en femenina. En aquella selecció participaven Víctor Montserrat i Carlos Oviedo en categoria masculina i Bet i Raquel Consegal en categoria femenina. A França, Víctor Montserrat va aconseguir el Campionat d'Europa també individual, revalidant el seu títol aconseguit a Bèrgamo 2 anys abans. També a París, la Bet Consegal va ser campiona d'Europa per primera vegada. La 9a plaça als Mundials de 2008 d'Irlanda és la millor classificació de la selecció catalana a nivell mundial. And the first medal goes to Anna Ventura. Ignasi Herms. Pasquale.